El nou govern de l'Estat del PSOE s'ha decidit a treure del calaix el dossier de la variant d'Olot. Les peticions arribades des del despatx de l'alcaldia de l'Ajuntament de la capital de la Garrotxa, el subdelegat del govern, Albert Bramont, així com els diputats del PDeCAT a Madrid, han donat fruits i s'ha concretat la reunió pendent que l'alcalde havia de mantenir a Madrid per desencallar l'estudi per al traçat de la variant, de titularitat estatal. La data és demà dimecres i l'hora a les 5 de la tarda, amb el director general de Carreteres i el secretari d'Estat d'Infraestructures. Madrid ha mogut peça, jo prioritzo que això, deixo de banda totes les altres qüestions que tenia a la meva agenda i dimecres a les 5 de la tarda estaré a Madrid per fer avançar doncs, el tema de la variant, que ja sabeu que sóc molt tossut amb els meus objectius i que espero que el tema de la variant aquest doncs, també el desencallem. L'alcalde d'Olot acudirà a la cita amb el tècnic municipal responsable d'infraestructures que ha seguit l'evolució del projecte. L'objectiu de l'Ajuntament serà que el govern del PSOE arribi a una entesa amb la Generalitat, tot recollint l'acord a què es va arribar amb el govern del PP i que es va arribar a redactar per escrit, segons el qual la Generalitat s'havia d'encarregar de l'estudi del traçat, el disseny i l'execució del projecte, del tram de titularitat estatal, la part que connecta l'A26 amb la carretera de Riudaura. L'Estat, per la seva banda, es comprometia a pagar l'obra. Ara no els hi costa ni un euro. Es tracta només que es posin d'acord amb la Generalitat, que la Generalitat ja està disposada a acabar de fer aquest estudi, que en tenen ja una part molt gran feta, que és sobretot centrar-nos en el com solventem el tema de l'Hostal del Sol. I que l'Ajuntament va fer una proposta, jo crec que una bona proposta, però que necessitem que una enginyeria la desenvolupi i ens digui si està bé. A l'alcalde d'Olot li consta que la qüestió de la variant d'Olot ha arribat fins al nou ministre de Foment, José Luis Ábalos, qui ja és conscient de la necessitat de la carretera. Coromines està convençut que els responsables del Ministeri comprendran també la utilitat de la inversió estatal en aquest tram de connexió amb la Nacional 260.